porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare? Pepa, la porqueta. El pare porta el vaixell. Avui l'avi ha deixat el vaixell als pares de la Pepa i en Jordi. Sobretot recorda el que t'he dit. Per anar endavant, has d'empènyer la palanca cap endavant. A les seves ordres, avi. Endavant. I per anar endarrere, cap endarrere. Cap endarrere. És fàcil. I vigila que no li passi res, sobretot. L'he acabat de pintar avui mateix. Vols callar d'una vegada? Mira que ets corcó, quan vols? Què, ja hi som tots? Sí, patró, ja hi som tots. Apa, som-hi, doncs. Ostres, el vaixell va cap enrere. Ah! Vigila que hi ha el pont! Ostres. Bufa, que just que li ha anat. Adéu! Adéu. Que us ho passeu molt bé! Espero que me'l torni sencer, perquè, si no... No pateixis tant, no els hi passarà res. Pepa, toca la campana. A les seves ordres, patró. Jo començo a tenir gana. Jo també. L'avi ens ha preparat el dinar. És a la cuina. Que hi ha cuina aquí? Oh, i tant que sí. És sota la coberta. Seguiu-me. Ara la Pepa i en Jordi entren a dins del vaixell. Oh! Mireu quina cuina més menudeta. I on deu ser el dinar? Jo diria que deu ser aquí. Oh! No, aquí dins no hi és. Llavors deu ser aquí. Aquí dins tampoc hi és el dinar. No hi ha res que sigui al seu lloc, en aquesta cuina. Mireu, aquí hi ha una tele. El pare no el troba enlloc al dinar. No el trobarem de cap manera. Si fos la meva de cuina, el dinar l'hauria guardat aquí. Ostres, molt bé, Pepa. La Pepa ha trobat el dinar. Que bo que és. Mireu, són els ànecs. Hola, com va això? Voleu una mica de pa? A la Pepa i en Jordi els agrada molt donar pa als ànecs. Vigila! Tot això és ple de joncs. Això rai, el vaixell de l'avi els travessarà com si res. Estem encallats? No, podem anar enrere. I ara estem encallats? Ara sí. Ara, pla, el vaixell de l'avi s'ha quedat encallat per culpa dels joncs. Baixaré i l'empenyaré una miqueta. Ves amb molt de compte, sobretot. Tranquils, que sé el que faig. Quan us digui som-hi, engegueu el motor. A les seves ordres, patró. Som-hi! El pare ha pogut treure el vaixell dels joncs. Vinga! Afanya't, pare, torna a pujar, corre! Ai, mare, ara el pare es queda enrere. Corre, pare! Neda més de pressa! Pareu el motor! Què diu el pare? Que pareu el motor! Em penso que diu que paris el motor! Oh! Sort que ja ets aquí. Sí, una mica cansat, però crec que val més que tornem abans que ens en passi una altra com aquesta. A les seves ordres, patró. Fa molta estona que se n'ha anat. Espero que no li hagi passat res al vaixell. Mira, són ells, ja arriben! Hola, família! Vaig a aparcar-lo bé. Són els cotxes que s'aparquen. Els vaixells s'amarren. Ara baixo. Així t'ensenyo com es fa. Ara l'avi amarrarà el vaixell. El secret per amarrar un vaixell és fer-ho ben a poc a poc. Compte amb el pont! Què? Que hi ha el pont, vigila! Ah! Ostres, no ho volia fer, això. No era la meva intenció. L'havia fet molt bé el vaixell! No passa res, home. Així ara et distrauràs arreglant-lo i t'anirà bé. Tens tota la raó. M'agrada molt arreglar coses. Et podré ajudar jo a arreglar el vaixell? Oh, i tant que em podràs ajudar.